Bon dia a tots els espectadors d'IV3 Televisió des de la seu de Mallorca. Celebrem avui el diumenge segon després de Nadal. Continuam en l'ambient de les festes nadalenques i ens disposam a començar aquesta Eucaristia que és la missa conventual del capítol catedral de la nostra seu de Mallorca. Escoltarem tot seguit la monició que ens ambienta en aquesta celebració. Germans i germanes, sigueu benvinguts a la nostra catedral de Mallorca i també, i en especial, els malalts, els majors i tots i totes que seguiu a través de IV3 Televisió la celebració de l'Eucaristia d'aquest diumenge, el Dia del Senyor. Avui no celebrem cap festa concreta, sinó el diumenge, però això sí, enmig de les festes de Nadal. Per això avui se'ns convida a contemplar amb agraïment el misteri de l'amor de Déu que es fa home per portar-nos la seva llum i la seva vida. Rebem i assaborim el Senyor que es fa present en la seva paraula, en el pa i en el vi de l'Eucaristia. Aquest és el sentit de l'Eucaristia que anem a començar. Ara ens podem posar drets. O Redemptor universal, que abans de l'alba el món trencà, engendrà el Pare sobirà, en majestat i glòria igual. Vos llum del Pare i resplendor, esperat sempre amb vots fervents, oïu els precs d'humils servents, d'arreu del món en vostre honor. Creador màxim, recordeu que neixen any de l'ací sagrat, de Mare Verge ho adoptat, de la nostra cos formada esclau. Te lo pregona el jorn present, que fem el torn de cada hivern, que únic eixint de l'ací patern, salut del món vos feis patent. A vos els astres, terra i mar, a vos tot quan dins l'aire es mou, per a Salvador d'un viure nou, saluden ara amb nou cantar. També nosaltres que hem rebut de vostra sang l'ona immortal, per a celebrar el vostre Nadal, d'un himne nou vos feim tribut. Jesús, la glòria sia amb vos, nat de la Verge aquesta nit, el Pare i el Sant Esperit, per a tots els segles venidors. Amén. En el nom del Pare, del Fill i de l'Esperit Sant. Amén.
Germans i germanes, que la pau, l'amor de Déu, el nostre Pare, que s'ha manifestat en Crist, nascut per salvar-nos, siguin en tots vosaltres. I amb el vostre esperit. Benvinguts en aquesta celebració també tots aquells que esteu a les residències, hospitals o a casa vostra. Que sigui aquesta una trobada en Jesús, en la seva paraula, una paraula dinàmica, una paraula que orienta la nostra vida, una paraula que il·lumina constantment la nostra existència. Posem-nos ara davant Déu i demanem-li que ens doni el seu amor i la seva gràcia. En un moment, en un espai de silenci, de recolliment interior, demanem al Senyor que ens perdoni de tot allò que ens divideix, que ens perdoni de la nostra llunyania de vegades d'ell i que ens perdoni de vegades per aquells moments que no sabem compartir la nostra esperança i la nostra fe. En silenci, elevem el nostre cor a Déu, el nostre Pare. Paraula eterna del Pare, per la qual tot ha vingut a l'existència. Senyor, teniu pietat. Senyor, teniu pietat. Llum veritable, que heu vingut al món i que el món no ha acollit. Crist, teniu pietat. Crist, teniu pietat. Fill de Déu, que vos heu fet home i heu plantat entre nosaltres el vostre tabernacle. Senyor, teniu pietat. Senyor, teniu pietat. I que Déu omnipotent s'apiadi de nosaltres, ens perdoni els pecats i ens dugui a la vida eterna. Amén. Gloria in excelsis Deo. Et in terra paz hominibus, bone voluntatis, laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi, propter magnam gloriam tuam. Domine Deus Rex celestis, Deus Pater omnipotens, Domine Filii unigenite, Iesu Christe, Domine Deus agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Qui tollis peccata mundi, suscipe deprecationem nostram. Qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis, quoniam tu solus sanctus,
tu solus Dominus, tu solus Altissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Amen. Preguem. Déu omnipotent i etern, que sou la llum dels creients, santificau el món en la vostra glòria i manifesteu-vos a tots els pobles en l'esclat de la vostra llum. Per el nostre Senyor Jesucrist, el vostre Fill, que amb vos viu i reina en la unitat de l'Esperit Sant, Déu, pels segles dels segles. Lectura del llibre de Jesús, fill de Cira. La saviesa s'elogia ella mateixa. Es gloria enmig del seu poble. Parla en la reunió del poble de l'Altíssim. Es gloria davant els seus estols. S'enalteix enmig del poble. S'admira d'ella mateixa en la reunió santa. Fa el seu elogi davant la multitud dels elegits i entre els beneïts es proclama beneïda dient: el Senyor de l'univers em donà una ordre. El qui em va crear i m'assenyala on plantaré la meva tenda em digué: acampa entre els fills de Jacob, fe d'Israel la teva heretat, treu nous rebrots entre els meus elegits. M'ha creat abans del temps, des del principi, i mai més no deixaré d'existir. Li dono culte davant ell en el temple sant. Així m'he establert a Sion, m'ha fet trobar repòs a la ciutat que ell i jo estimam. Exercesc el meu poder a Jerusalem. He tret brotada en un poble ple de glòria, en la possessió del Senyor, a la seva heretat. Estaré per sempre en la reunió dels sants. Paraula de Déu. Vos alabam, Senyor. Glorifica el Senyor Jerusalem. Glorifica el Senyor Jerusalem. Glorifica el Senyor Jerusalem. Sion canta alabances al teu Déu, que assegura les teves portes i beneix dins tu els teus fills. Glorifica el Senyor Jerusalem. Manté la pau en el teu territori i et sacia en la flor del blat. Envia ordres a la terra i la seva paraula corre de pressa. Glorifica el Senyor Jerusalem. Lectura de la carta de Sant Pau als cristians d'Efes. Beneït sigui el Déu i Pare de nostre Senyor Jesucrist,
que ens ha beneït en Crist en tota aquesta de benediccions espirituals dalt del cel. Ens elegí en ell abans de crear el món, perquè fóssim sants, irreprensibles als seus ulls. Per amor, en destinar-se fills seus per Jesucrist, segons la seva benèvola decisió, que dona alabança a la grandesa del favor que ens ha concedit en el seu estimat. Per això, ara que he sentit parlar de la fe que teniu en Jesús, el Senyor, i del vostre amor per tots els fidels, jo no em canso de donar gràcies per vosaltres i us record en les meves pregàries, demanant al Déu de nostre Senyor Jesucrist, el Pare gloriós, que us concedesqui els dons espirituals d'una comprensió profunda i de la seva revelació, perquè conegueu de veritat qui és ell, demanant-li també que il·lumini la mirada interior del vostre cor, perquè conegueu a quina esperança ens ha cridat, quines riqueses de glòria us té reservades, l'heretat que ell vos dona entre els sants. Paraula de Déu. Vos alabam, Senyor. Alleluia, alleluia, alleluia. Glòria a vos, o Crist, proclamat a tots els pobles. Glòria a vos, o Crist, cregut en el món. Alleluia, alleluia, alleluia. El Senyor sigui en vosaltres. I amb el vostre esperit. Lectura de l'Evangeli segons Sant Joan. Glòria a vos, Senyor. Al principi ja existia el qui és la paraula. La paraula era amb Déu i la paraula era Déu. Era, doncs, amb Déu al principi. Per ell tot ha vengut a l'existència i res de lo que ha vengut a existir no hi ha vengut sense ell. Tenia en ell la vida i la vida era la llum dels homes. La llum resplendeix en la fosca, però la fosca no l'ha poguda ofegar. Déu envià un home que es deia Joan. Era un testimoni. Vengué a donar testimoni de la llum, perquè per ell tothom arribàs a la fe. Ell mateix no era la llum, venia només a donar-ne testimoni. Existia el qui és la llum vertadera, la que en venir al món il·lumina tots els homes. Era present en el món que li deu l'existència.
però el món no l'ha reconegut. Ha vengut a casa seva i els seus no l'han acollit. Però a tots els qui l'han rebut, els qui creuen en el seu nom, els concedeix poder ser fills de Déu. No són nascuts per descendència de sang, ni pel voler d'un pare o pel voler humà, sinó de Déu mateix. El qui és la paraula es va fer home i plantar entre nosaltres el seu tabernacle. I hem contemplat la seva glòria, que li pertoca com a fill únic del Pare, ple de gràcia i de veritat. Donant testimoni d'ell, Joan cridava: és aquell de qui jo deia, el qui ve després de mi m'ha passat davant, perquè abans que jo, ell ja existia. De l'abundància de la seva plenitud, tots nosaltres hem rebut gràcia sobre gràcia, perquè la llei Déu la donà per a Moisès, però la gràcia i la veritat ens han vengut per Jesucrist. Déu ningú l'ha vist mai. Déu, fill únic, que està en el si del Pare, és qui l'ha revelat. Paraula del Senyor. Revelant, Senyor Jesús. Sant Joan comença el seu evangeli parlant-nos de la paraula de Déu, que és Jesucrist, el Senyor. Aquesta paraula que estava en Déu és paraula d'amor, paraula creadora, paraula de pau, paraula de llum i de vida. I aquesta paraula que és Jesucrist mateix, i que era llum, i que era vida, que era Déu, es va fer home, va posar la seva tenda entre nosaltres. És una paraula que no fa renou, és paraula silenciosa però profunda, no s'imposa, simplement s'ofereix. Jesucrist és paraula consoladora, perquè omple a tots d'esperança i d'alegria. Parla al cor, s'acosta a aquells que pateixen per consolar i aliviar. Es multipliquen benediccions i benaurances. Veniu a mi, diu els que estan cansats, que jo vos faré reposar. No tinguis por, repeteix i es dedica a treure les càrregues de les nostres pròpies debilitats. Jesucrist és paraula transformadora. És una paraula autèntica, original, creadora, que transforma i encén els cors apagats, com els pelegrins desil·lusionats d'Emaús. Jesucrist és una paraula eficaç, amb capacitat per transformar i consolar. Jesús pronunciava una paraula i algo nou succeïa en el cor dels homes i dones. Deia aixeca't, i el paralític es posava a caminar. Deia queda net, i el leprós quedava curat. Deia calmeu-vos, i els vents i tempestats es calmaven. Deia els teus pecats te són perdonats, i els pecadors renaixien de vell nou a una vida completament nova i distinta. Jesucrist és paraula permanent. Entre nosaltres quasi tot passa, és efímer, sobretot les nostres paraules. Hi ha paraules tan buides i lleugeres que s'evaporen simplement quan surten dels llavis. La paraula del Senyor ressona pels segles, és paraula històrica i que fa història. És com una llavor que enterrada en la bona terra del nostre cor
i en el cor de la història produeix fruits de vida i d'esperança. Aquesta paraula permaneix sobretot a l'Església, que la guarda com Maria en el cor i la transmet i explica en tot al llarg de la història. Per això mateix, la paraula no es guarda com una joia intocable, sinó com una realitat viva que es desenvolupa en la força de l'Esperit Sant i creix en cada persona o en cada grup, en cada comunitat que l'escolta amb un cor obert. Aquesta paraula que Jesucrist va acampar entre els seus i els seus no la varen conèixer. Al costat del misteri de la llum trobam el misteri de les tenebres, la tenebra de les nostres pors, les tenebres dels nostres prejudicis, les tenebres de les nostres comoditats, les tenebres de les nostres instal·lacions, les tenebres de la nostra manca de fe i d'esperança. A on podem trobar avui aquesta paraula per acollir-la amb fidelitat? Els creients tenim un lloc privilegiat per trobar-nos en la paraula, la Sagrada Escritura. El creient no s'acosta a la Bíblia per llegir en un llibre, sinó per escoltar algú que mos depassa, algú que és més gran que la realitat mateixa. No se tracta de conèixer una doctrina, sinó de trobar-se amb el Senyor, de bon de veres. No cercam aprendre una saviesa nova, sinó deixar-nos penetrar per la força i la llum de Déu mateix. La celebració nadalenca de l'Encarnació ha de ser per als creients una invitació a acostar-nos amb més assiduïtat a la Sagrada Escritura, paraula de Déu. Aquesta paraula ens pot donar una llum nova i una nova vida. Llavors podrem dir amb més veritat i des de la nostra pròpia experiència que la paraula de Déu ha vingut a habitar entre nosaltres. No tothom aquest do, aquesta gràcia. Déu s'ha revelat i mos ha comunicat un missatge de salvació, d'alliberació, una paraula que és la nostra força, el nostre fonament, la nostra brújula, que nosaltres, com a creients, mos apropem cada vegada més a la Sagrada Escriptura, com aquesta paraula de Déu que omple la nostra vida i la nostra esperança. Crec en un Déu, Pare Totpoderós, creador del cel i de la terra, i en Jesucrist, únic fill seu i Senyor nostre, el qual fou concebut per obra de l'Esperit Sant, nasqué de Maria Verge, patí baix el poder de Ponç Pilat, fou crucificat, mort i sepultat, davallar als inferns. Ressuscitat tercer dia d'entre els morts, s'empunya al cel, seu a la dreta de
i d'allí ha de venir a judicar els vius i els morts. Crec en l'Esperit Sant, la Santa Mare Església, catòlica, apostòlica, romana, la comunió dels sants, la remissió dels pecats, la resurrecció de la carn, la vida perdurable. Amb el goig de saber que Déu ha vingut a portar la pau, l'amor i la salvació, preguem perquè l'abundor de la seva gràcia doni fruit en nosaltres, en l'Església i en el món. Preguem tot dient: Jesús, Fill de Déu, escolteu-nos. Perquè l'Església sigui un llar obert a tothom, perquè tothom hi pugui trobar força i esperança per viure. Preguem al Senyor. Jesús, Fill de Déu, escolteu-nos. Perquè tots els que creiem en Jesucrist, llum del món, esdeveniguem testimonis seus perquè tothom arribi a la fe. Preguem al Senyor. Jesús, Fill de Déu, escolteu-nos. Perquè els cristians que viuen en països on són perseguits trobin fortalesa i esperança en el Fill de Déu que s'ha fet home per compartir la nostra vida. Preguem al Senyor. Jesús, Fill de Déu, escolteu-nos. Perquè en aquest any que començam creixi l'amor de Déu en nosaltres i en les nostres vides per mitjà de la pregària i del servei als altres. Preguem al Senyor. Jesús, Fill de Déu, escolteu-nos. Escolteu aquesta pregària que avui vos presentam, Jesús, Fill de Déu, home con nosaltres, que viviu i reinau en la unitat de l'Esperit Sant pels segles dels segles. Amén.
Pregueu, germans, perquè aquesta Eucaristia que estan celebrant sigui agradable a Déu Pare Omnipotent. Consagrau, Senyor, les ofrenes que vos presentam en el naixement del vostre Fill, que es manifesta el camí de la veritat i ens promet la vida del regne del cel. Per Crist, Senyor nostre. Que el Senyor sigui amb vosaltres. Amunt els cors. Donant gràcies al Senyor, Déu nostre. És realment just i necessari. És el nostre deure i és la nostra salvació. Senyor Pare Sant, Déu omnipotent i etern, que sempre i en tot lloc vos donem gràcies per Crist, Senyor nostre. Per ell avui s'ha fet visible la vostra aliança amb els homes, perquè quan el vostre Fill assumeix la nostra fragilitat i la naturalesa humana rep una incomparable noblesa i nosaltres compartim la seva vida immortal. Per això, en tots els àngels, vos alavam en goig, dient: Sant, sant, sant és el Senyor, Déu de l'univers. Sant, sant, sant és el Senyor, Déu de l'univers. El cel i la terra són plens de la vostra glòria. Hosanna dalt del cel, Hosanna dalt del cel, dalt del cel. Beneït el qui ve en el nom del Senyor, en el nom del Senyor. Hosanna dalt del cel, Hosanna dalt del cel, dalt del cel. Vos sou realment sant, Déu i Pare nostre, i en raó vos canta alabances tot l'univers creat, perquè pel vostre Fill Jesucrist, nostre Senyor, i amb el poder de l'Esperit Sant, donau vida a totes les coses i les santificau. I no deixeu mai de reunir-vos un poble que de llevant fins a ponent presenti el vostre nom una oblació pura. Per això vos suplicam, ó Pare, que santifiqueu pel vostre esperit aquestes ofrenes que hem presentat per a ser consagrades, perquè es convertesquin en el cos i la sang de Jesucrist, el vostre Fill, nostre Senyor, que ens confia la celebració d'aquest sacrament. Ell mateix, al vespre en què el varen trair, prengué el pa i dient l'acció de gràcies al partir i el donar als seus disciples, dient: preniu i menjau-ne tots, que això és el meu cos entregat per vosaltres. Igualment, havent sopat, prengué el calça, i novament donant-vos gràcies i beneint-vos, al passar als seus disciples, dient: preniu i beveu-ne tots, que aquest és el calça de la meva sang, la sang de l'aliança nova i eterna, vessada per vosaltres i per molts, en remissió dels pecats. Feis això, que és el meu memorial. Proclamau el misteri de la fe. Per això, Pare, celebrant el memorial de la passió salvadora del vostre Fill, de la seva admirable resurrecció i de la seva ascensió al cel,
Mentre esperam el seu retorn, vos oferim en aquesta acció de gràcies el sacrifici sant i vivent. Mireu l'ofrena de la vostra Església, reconeixeu-hi la víctima que ens ha reconciliat amb vos. Concediu-nos que els que rebem el cos i la sang del vostre Fill, plens del seu Esperit Sant, siguem en Crist un sol cos i un sol esperit. Que ell faci de nosaltres una ofrena eterna, a fi que obtingueu l'herència amb els vostres escoïts, en primer lloc amb la Verge Maria, Mare de Déu, i en Sant Josep, el seu espòs, amb els apòstols i els màrtirs, i en tots els sants que sempre ens ajuden en la seva intercessió. Vos pregam, Senyor, que aquesta víctima que ens fa novament amics vostres doni a tot el món la pau i la salvació. Enfortiu en la fe i en la caritat la vostra Església, que encara peregrina a la terra, juntament amb el vostre servent, el Papa Francesc, i amb el nostre bisbe Sebastià, i amb els altres bisbes, els preveres, els diaques i tot el poble que us heu redimit. Acolliu les súpliques d'aquesta família que heu admès a la vostra presència, el diumenge, dia en què Crist ha vençut la mort i ens ha fet participar de la seva vida immortal. Per la vostra pietat, Pare Clementíssim, reuniu els vostres fills dispersos pel món, els nostres germans difunts i a tots els que han sortit d'aquest món en la vostra amistat, emeteu-los al vostre regne. Allà esperam retrobar-nos amb ells i saciar-nos per sempre de la vostra glòria. Per Crist, Senyor nostre, pel qual vos concediu al món tots els béns. Per ell, amb ell i en ell, vos Déu Pare omnipotent, en la unitat de l'Esperit Sant, rebeu tot honor i tota glòria, pels segles dels segles. Amén. Germans, deixem que la paraula de Déu, que Jesucrist, ressoni sempre dins el nostre cor. Mos obri una llum nova, una esperança nova, i mos ajuda a caminar en el dia a dia de la nostra vida. Perquè sigui així, li demanem en la pregària que ell mateix ens va ensenyar. Pare nostre, que estàu en el cel, sigui santificat el vostre nom. Vengui a nosaltres el vostre regne. Es faci la vostra voluntat, així a la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia, donau-nos, Senyor, el dia d'avui, i perdonau les nostres culpes, així com nosaltres perdonam els nostres deutors, i no permeteu que nosaltres caiguem a la tentació, ans alliberau-nos de qualsevol mal. Alliberau-nos, Senyor, de tots els mals, feis que hi hagi pau als nostres dies, i per la vostra misericòrdia, guardeu-nos de pecat i de qualsevol pertorbació, mentre esperam l'acompliment de la vostra esperança, la manifestació de Jesucrist, el nostre Salvador. Perquè són vostres per sempre el reina, el poder i la glòria. Senyor nostre Jesucrist, que diguéreu als apòstols, i avui també mos deix a tots i cada un de nosaltres, vos deix la pau, vos donc la meva pau. No mireu, Senyor, els nostres pecats, sinó la fe de l'Església, i doneu-li aquella pau i aquella unitat que vos vareu demanar, vos que viviu regnau pels segles dels segles. Amén. Que la pau del Senyor sigui sempre amb vosaltres. I amb el vostre esperit. Doneu-vos un gest de pau. La pau sigui amb vosaltres. La pau sigui amb vosaltres. Anyell de Déu, que llevau el pecat del món, teniu pietat de nosaltres. Teniu pietat de nosaltres. Anyell de Déu, que llevau el pecat del món, teniu pietat de nosaltres. Teniu pietat
pietat de nosaltres. Anyell de Déu, que llevau el pecat del món, donau-nos la pau. Donau-nos la pau. Donau-nos la pau. Donau-nos la pau. Aquest és Jesucrist el Senyor, la paraula de Déu fet home. Aquesta és l'anyell de Déu que lleva el pecat del món. Feliç són nosaltres, convidats a la seva taula. Senyor, no som dignes d'entrar a casa meva. Digueu només de paraula, serà salva la meva ànima. Cristo, custòdia. Ad este fideles leti triunfantes venite, venite in Betlem. Notum videte regem angelorum, venite adoremus, venite adoremus, venite adoremus Dominum. Notum videte regem angelorum, venite adoremus, venite adoremus, venite adoremus Dominum. Deum de Deo, nomen de
Preguem, donant gràcies al Senyor. Vos pregam, Senyor, que l'eficàcia d'aquest sacrament ens purifiqui de les nostres culpes i satisfaci els nostres justos anhels. Per Crist, Senyor nostre. Amén. Rebiguem la benedicció solemne de part del nostre Déu. Que Déu infinitament bo, que ha tret el món de les tenebres en l'encarnació del seu Fill i que amb el seu naixement gloriós ha il·luminat aquesta nit santíssima, allunyi de vosaltres la tenebra del vici i faci resplendir en els vostres cors la llum de les virtuts. Amén. Que ell, que ha enviat l'àngel a anunciar als pastors el gran goig del naixement del Salvador, el seu Fill, vos ompli d'alegria i vos faci missatgers del seu Evangeli. Amén. I que el Fill de Déu, que per la seva encarnació ha unit el cel i la terra, vos regali el do de la seva pau i d'una bona voluntat i vos faci conciutadans de l'Església celestial. Amén. Amén. I que la benedicció de Déu, Pare Totpoderós, Pare, Fill i Esperit Sant, sigui sempre en tots vosaltres. Amén. Aneu-vos-ne en pau. Donem gràcies. Fins aquí la celebració d'avui, presidida per mossèn Antoni Vera, canonge i també administrador parroquial de les parròquies ciutadanes del Bearra, Montllull i de Sant Sebastià. Ell ens ha recordat el gran motiu d'aquestes festes, la paraula de Déu, el qui és la paraula, el verb, s'ha fet home i ha habitat entre nosaltres, com recordant cada dia l'oració de l'Àngelus, per significar i recordar i venerar aquest moment de l'encarnació, que és el principi i fonament de tota la nostra salvació. Per la qual, sense l'encarnació no hi hauria hagut, com sabem, el misteri pasqual, que és la nostra salvació. Bon dia, per tant, desitjam i bona setmana a tots els espectadors d'IV3 Televisió, continuant aquestes santes festes de Nadal amb l'alegria i la joia que ens porten i que hem de viure en aquest nou any també que tot just hem estrenat 2021, any ple d'esperances, com solen ser sempre, en el començament i més després d'aquest any de crisi que hem passat en el 2020. Serà bo de fer millorar-lo, com dèiem, que així sia.